vigilants de la llengua, l'Oriol, la Daniela, tots aquí. Hola, com esteu? Per fi, Per fi, com esteu? Bé? Teniu por, Molta por. Comprovarem avui si els presentadors i col·laboradors del programa Vacances Pagades dominen la llengua. Daniela, jo estic veient, senyor Monegal, què li passa a l'esquena? Alerta! Monegal! Pitjor, el tauró, Pompeu Fabra. Comportis! Panxa endins! Vine fora! Comportis! Molt bé, com el marques. És una secció important i el català és molt important. La prova de refranys, tots atents. Nosaltres us anirem dient la primera part de cada refrany i vosaltres haureu de dir al final, d'acord? I si us equivoqueu, nois, si us equivoqueu, haureu d'entaforar la cara en un d'aquests pastissos de nata. O no, Això ho ha escollit la gent? sí, la gent és molt dolenta. Serà un dia dur, Perquè useu gent dolça i... Teniu clar o no? Sí. Doncs comencem. Sandra, la primera. Vinga, va, Sandra, va. Concentra't. A veure. Sí. Vinga, som-hi. De què va? A la taula refranys. Escolta. Va, a la taula d'en Bernat. Ja està? Sí, has de continuar. Has d'acabar? A la taula d'en Bernat. Qui no hi ha, no hi compta. Bueno, més o menys. Més o menys. Aquí no hi ha comptant. Vinga, aneu per bona. Vinga, Correcte. Jo també, abans de dir que sí. Sí, abans de dir que sí. Sí, em diria que sí a tot, Daniela. Ho sento. Jordi! Incorrecte. Abans de dir que sí, Jordi, consulta-ho. Consulteu el És el primer eliminat, Jordi. Ja estàs tot ple de nata i has d'anar a la Aigua! A la piscina! No ho som! Jordi, Continuem. senyor Monegal, continuem. Aviam. M'ho estic passant molt bé. Senyor Monegal. Sí. A dies llargs. Alerta. Llargs treballs, com els meus treballs, que cada dia miro la Sí, correcte. No cal que s'emboliqui. Jo aquí té la boca tancada, Yolanda. No li entren mosques! Correcte! Que no s'ofengui la Yolanda, que la boca tancada. No va per ella. Olivares. Sí. David, va, som-hi. Segona ronda. Vale? Va. Aviam, que te la busco. Aquí. No, tranquil. El que menja sopes, David, home, se les pensa totes. Correcte, Sandra, escolta'm, A bona son. No hi ha llit dur. molt bé, correcte. Senyor Monegal, anem ràpids. Cosa dolenta. Fora del ventre, i si vol, li faig una petita degustació. Serà guarro, fora. Et toco de cop, Va, guapa, de les grans cases. Surten les grans cases! Molt bé, correcte. Donaré un petat. Olivares. Olivares. Va. Olivares! Olivares, com sempre. A cada porc li arriba el gall quirico. Li arriba el porc... Però a veure, a cada porc el que li arriba és el Sant Martí. És a dir, no, incorrecte. Vols dir que acaba això? Sí, clar. Un moment. Olivares. L'SMS que estem veient en pantalla. Sí? Què diu? És important, l'estàs llegint? Què diu? I és el càstig que ens ha demanat un espectador de David. Va, que va liar. David! Aquí! Molt bé, a l'aigua. Moment! Olivares! S'han comportat. Vinga, anem donant canya, la cosa. A bona mar, Sandra. Bona platja. A bona mar, bona platja. Bona platja. No! Déu meu. No l'he sentit. La resposta de quina era? A bona mar. A bona mar. Tothom és mariner, vols dir? Tothom és mariner. No, tu no. Cada dia. Estem a l'última ronda. El duel. Va. La llengua. Atenció. Sí. Mira, li faig jo o li fas tu? Dient les veritats, senyor Monegal? Què? Es perden les amistats, que és el que em passa a mi quan... No, és correcte. Més igual! A l'aigua! Yolanda, vine cap aquí, Yolanda! Yolanda, per
per unanimitat, ets la nova vigilant de la llengua. Tenim molt regal. Mira. Catalana. La nova vigilant de la llengua. Yolanda, amb un foto d'aigua. Tira't a l'aigua, ella pot tirar l'aigua, tot sona l'aigua. Tira't a l'aigua, Yolanda, tira't amb ell. Aigua!